Després de la visita a les fonts de dissabte, aquest diumenge Ciutadans ha instal·lat la carpa de campanya al barri de Sant Llorenç. Des de la plaça de la Font Flavià, la candidata garenca Isabel Martínez ha fet referència a les xifres d'abandonament escolar a Terrassa. Segons Martínez, Ciutadans vol impulsar un programa que augmenti el nombre de professionals especialitzats en l'atenció a la diversitat per reduir aquest abandonament escolar i oferir sortides professionals on ja existeix demanda. Creiem que falta una col·laboració entre el sector industrial i tots aquests joves que estan en cicles formatius, perquè, per exemple, aquí a Terrassa ens hem arribat a trobar amb casos com que la CECOT ha hagut de recórrer a buscar treballadors del sector industrial a fora de Terrassa, inclús a fora d'Espanya. El fet de tenir una candidata en una posició avançada de la llista està fent que des de l'agrupació local de Ciutadans a Terrassa s'estigui practicant una campanya més activa de l'habitual. La formació ultima els preparatius d'un acte final per divendres que es podria fer a la plaça del Tint.